toma, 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 i supertoma, i repecatoma. I això, tot això va per tots, els del Madrid, tota la gent que deia que es reia del cas Olmo, de tota la puta tonteria parafernàlia extrafutbol. M'he pujat des del minut 1 i estic a dalt del pal, al màstil, aquell que va mirant si passa alguna cosa, que si es trenca el màstil te'n vas tu a morir-te primer, però no sé que no, perquè aquest màstil és de fusta bona, collons. Hòstia, la veritat és que, bueno, com sempre explico, ja són dues coses. Una, no faig els Barça-Madrid ni cap partit gairebé just després del partit, perquè sóc un espectador més, i a més, com que tampoc hi ha aquí una gran massa de subscriptors ni res, pues tampoc em sento en obligació de fer els vídeos corrent, perquè al final jo sóc un aficionat més, i com a aficionat s'ha de celebrar tot, i més fotre'ls una maneta al Madrid en una final, que jo, bueno, més que la maneta al Madrid en una final, jo el que flipo és que els hi fotem 4 gols en una part. En ma puta vida havia vist això. És una borrada. Bueno, a veure, bueno. Joder. Ni dormint es passa aquest sentiment d'haver matxacat el rival. D'haver matxacat el rival i, a més, evidentment, no m'he mirat tot el xiringuito perquè quan l'alegria m'entra dintre no la sé canalitzar. Vaig per tot arreu. I al xiringuito vaig passar un ratet, vaig veure el Roncero fent segades, ell sol dient com hagués hagut de parar Tchouaméni a Lamine. Bueno, he pensat que com que estarà molt dispers el vídeo i no sé exactament com començar-lo, que en un moment donat començaré a fer un 1 per 1 dels 11 que van jugar inicials del Barça i més o menys tindrà alguna mena de lògica aquest vídeo. El partit en si, ja et dic, o sigui, bueno, 4 gols en una primera part, la plastada és al·lucinant. La sensació del principi de partit era de... Jo, bueno, tenia una concepció del que podia passar molt diferent a la que va passar. El meu resultat de prèvia era un 2-0, que hagués sigut un partit molt diferent. No hagués sigut no hagués començat com va començar, per començar. Només començar ens va marcar Mbappé, que tenia pinta que havia ressorgit l'Mbappé... Bueno, pot ser que estigui ressorgint l'Mbappé que tothom volia, que tothom pensava que faria, el que faria en el Madrid, es tornaria el millor jugador del món, guanyaria totes les pilotes d'or del món. Doncs bueno, ahir més o menys va fer en cortesia de Valde un gol de crack, perquè és un gol de crack. Crec que Valde té moltíssima culpa en aquest gol, o sigui, no defensa com un jugador hauria de defensar el Barça, però bueno, tot això es queda en anècdota per al final del partit, però jo tot això em fixo i compta. Llavors Mbappé, si li deixes una miqueta d'espai i no el defenses, no el tires, no actues amb contundència, doncs fa el que fa. Però em va agradar moltíssim perquè després d'aquest gol crec que no havien marcat encara i també agafa per mig del camp, s'intenta anar de tots, però li acaben traient la pilota, s'acaba caient sol. Però això és resultat d'una pressió com si fossin gossos de presa, tots allà a per els jugadors, i a partir d'allà el partit ja va acabar sent dominant pel Barça d'una manera aplastant, vamos. Ja havíem començat bé, Rafinha havia tingut un remat de cap que va parar Courtois li foten 5 però li haguessin pogut fotre 10, o sigui que crec que del Madrid entre ell i Mbappé potser no sé qui és el que va jugar millor de tots, bueno, perquè tots els altres van fotre pena, però bueno, va començar el partit que el Barça estava amb una identitat atacant, llavors passa el que passa, les contres, quan vas amb tanta identitat i amb tant dos collons de ficar-te al camp del rival sent el Madrid, doncs Mbappé contra i gol. Però bueno, molt ben solventat. Bueno, avui si faig l'11 aquest és per puntuar bàsicament, no els jugadors, sinó és que m'agradaria puntuar tant entrenador com a president, perquè ahir a mi Joan Laporta és el que dic jo sempre, jo he sigut molt laportista, sempre ho he sigut, he tingut el Laporta enganxat a la porta de la meva habitació, valga la redundància, però el tenia enganxat amb una enganxina així de grossa. Qui va estar al meu pis en aquell moment ho sap, que no és mentida. I ara, bueno,
després d'escàndols i coses que fa, pues, he perdut una miqueta això de ser tan laportista, però dies com ahir em fan retornar-me fins la mèdula, o sigui, és el nostre president. Sigui millor o pitjor, és el nostre president. És com qui té un pare que no... tal, és ton pare. No pots fer-hi res més. La Porta és el nostre pare futbolístic i punto. I qui no li agradi, es faci del Mallorca o d'un altre equip. I ja està. Fins aquí. I llavors, bueno, la veritat és que a mi aquests partits són els que més em costa explicar perquè penso moltes coses, però al final estic aquí i entre que és nou tot això, entre que quan estàs emocionat tampoc saps exactament explicar, perds el fil, ho perds tot, no faig un guió, però bueno, això està, per això està, aquest canal està per sentir l'alegria i estar parlant amb un col·lega més d'una nit màgica com la d'ahir. Un dels punts que més m'en va agradar és això, la rebentada que li fots a Mbappé, sentint-se un altre cop un jugador d'alt nivell, i suposo que ahir se'n va a casa com decebut, que es demostra que no és el talent individual el que fa que un equip sigui el millor. No un equip que sigui competitiu, perquè competitius són, però el millor és que és un equip, el millor és un equip treballat, que tampoc és el cas del Barça, però és un equip de gent que, bueno, fixeu-vos en tots els jugadors que estaven al camp, de majoria. Pedri, posa-hi Casador, posa-li Lamine, és que clar, Lamine no ens donem compte d'on ve també, vull dir, són gent que no comptàvem, si fotem 5 al Barça, si tu et diuen 2-5 al 2025, t'ho diuen a dir el 2021, penses, pues el Barça haurà fitxat a Mbappé, per exemple, o tindrà cracs que en el moment dius, perquè si no com li fots 5 al Madrid? Pues estaven tots a la cantera, quasi tots, estaven allà, eren nens que també s'havien fet la mateixa pregunta, pues seràs tu el que li fotràs 5 al Madrid, pues aquí estem. Com a projecte, que sapigueu que aquestes són les coses que demostren que aquest projecte és increïble, o sigui, dels millors projectes que jo recordo del món del futbol. Potser el City de Guardiola, que ja venia més ben rodat, i tampoc és que vinguéssim de la puta ruïna al Barça, però jo crec que si aquest any estem aconseguint el que està passant, és veritat que hi ha coses molt millorables, hi ha molts partits que ha sigut, bueno, hem perdut punts i tot el que vulguis, però això forma part de començar un projecte. Però un projecte que hi hagis fotut 4-0 a Madrid, 0-4, després ara 5-2, 2-5, és igual perquè no era cap de ningú. Li hem fotut 4 al Bayern. Ojo, i ho estan fent gent que són xavals. En fi. Sí, anem a dir, a veure, una mica d'1 per 1, vaig a posar-me aquí les alineacions, igualment ja van a ser. Primer de tot, a veure, Chesney, la meva opinió sobre Chesney. Vaig tenir una cosa que es va parlar després del partit amb col·legues, i qui Team Chesney, Team Iñaki Peña, un petit Team Iñaki Peña, perquè no es pot ser Team Iñaki Peña, però Team Chesney no. Jo crec que Chesney, a veure com explico jo això, crec que Chesney és un porter que ha de jugar tota la temporada ell no per meritocràcia, perquè encara no ha jugat prou, però per galons, perquè ell té dintre del seu cap, no s'havia pogut oblidar que és un jugador, és un gran porter d'alt nivell que no serà mai Iñaki Peña. Només per això hi ha de jugar. No té 50 anys. Però, i no és un però, sinó ha de jugar perquè no passin coses com les que li va passar ahir. Ahir se li va una mica a la olla, no sé si només fuma tabaco, però ahir realment fa tot molt bé, i perquè en el primer gol, un 1 contra 1 d'Mbappé, si no la marca, el que es menja més culpabilitat és Mbappé, perquè Mbappé en teoria és dels millors jugadors del món i ja pot ser el rei ja pot ser Oliver Kahn en fase 2 de Saiyan, que 1 contra 1 contra un delanter de categoria a nivell mundial te la fot, perquè la porteria és molt grossa i no la cobreixes tota i punto, ja està, gol. Però la jugada del segon gol, la que s'expulsa, també forma part de tenir una continuïtat, i a la que tens una continuïtat no se te'n va la olla. Em costa molt analitzar a Chesney en aquest sentit, perquè
per l'experiència no hauria de passar. Jo veig que se li va una mica la olla. Va veure que passava el que anava a passar, que Mbappé estava a punt de regatejar-se'l i llavors, doncs, bueno, potser es va sentir que li dolia l'orgull, no? Abans que em marquin i sortís highlights sent regatejat pel terra, doncs, el toco i que l'àrbitre faci el que tingui que fer. Perquè quan s'aixeca, jo sabia que era vermella. Abans de veure la repetició, per la reacció de Chesney. Chesney s'aixeca i fa com, bueno, a veure què passarà. A veure si foten fora o no. I bueno, és que era vermella, perquè realment si no l'arriba a tocar, el peu, que és un contacte finet, però bueno, suficient perquè el noti la té i es tiri terra, bàsicament, o realment que el trastabilli no puguin resoldre tan fàcil per terra, jo faria el mateix i vermella. Estava claríssim. O sigui, si no l'hagués arribat a tocar, estafa del porter i a no ser que Covarsí o qui estigués, no sé si era Ujo, fes un acte heroic i increïble, això era gol. Llavors, en aquest sentit, Chesney fa una cagada que no és de veterano. Vale, fins aquí, bé i malament. Jo li posaria un 7,5. No, un 7, és que s'ha expulsat. Un 6,5, és igual. Però bueno, a mi el que em puteja més del porter no és aquesta cagada, sinó és Iñaki Peña. I ara dic per què. Perquè jo considero que un porter del Barça, sigui el primer, el segon o tercer, un porter del Barça de primer equip, no és excusa suficient estar fred perquè et fotin un gol de falta. O sigui, a veure, el gol de falta és veritat que estàs fred, t'hi foten un latigazo que va bastant cap a l'esquadra, però igualment l'has tocat, o sigui, això és el que vaig dir també l'altre dia de Chesney, quan toca una pilota l'envia a la cinquena graderia, l'envia a cagar, posa la mà més forta que sembla un guantelete. Però Iñaki Peña té això, i no és la primera vegada que veiem que xuten, la toca i no la despeja amb la suficient contundència, perquè si l'has tocada és la teva mà, no l'ha tocat amb la punteta del dit, la va tocar així i la foten dins, és un manostoves aquest tio. I a mi això no m'agrada pel Barça, no m'agrada, perquè en el moment que veus que t'expulsen el porter, que et foten el suplent i a sobre et foten la falta, que és el que per mi, ja dic, aquesta falta no entrarà. No ha d'entrar perquè ja s'ha expulsat aquí el senyor Chesney i justament s'ha expulsat perquè no volia que marquessin. Però clar, t'expulsen, xuten la falta i te la foten, treus un jugador menys i et fots marcant el que ha intentat evitar. I crec que era evitable, la veritat que sí. Però bueno, no és la culpa d'Iñaki Peña i la veritat és que no el puntuaré. No el puntuaré perquè va estar a poc rato. És veritat que després va fer bones parades, però no seria just perquè crec que no va fer una mala actuació, però va començar així i crec que un porter segon del Barça estigui fred o calent o congelat ha de tenir la suficient qualitat per parar un tirar pilota parada, no sé que te la fiqui per sota de la barrera de Ronaldinho, que sigui Messi te l'enxupi per l'esquadra més esquadra del món, però la pilota no era tampoc, anava forta, era un xut d'un jugador del Madrid, no penses que et xutaré jo, i anava forta, però tampoc anava no era el millor xut de falta. No era el millor xut de falta i un porter del Barça això ho hagués hagut de treure i a funcionar, i a anar més tranquils. A veure, després, a mi, de la defensa, jo Covarsí ja dic que sempre és el puto ídol, però jo em quedo ahir amb el partit de Koundé, Koundé a mi ahir, hi havia moments que no sabia ni qui era. Si veies allà, a més ahir li quedava diferent el pèl, no sé, crec que li ha crescut, s'ha fotut unes tensions, però ahir veia Koundé i el veia tant ofensivament com defensivament, partit defensiu de Koundé, és que no té cap sentit, la veritat, que no en té, és una animalada, allò Koundé ahir s'emporta un 9 o un 8,5, la veritat, i he de dir que també en molts moments del partit jo no seria un bon analista, jo no seria Maldini, jo m'agafo totes les coses que fa un jugador i em cato de tot, soc una mica més a lo global, o sigui, jo veig tot, però ja també em distrec molt, i bueno, però Koundé és un jugador que ahir el notaves, el veies, dius, hòstia, quina bèstia, i de lateral, i la gent que veia abans del partit, de posar a Ujo de lateral per parar Vinícius, aquesta guarrada, aquesta broma de Xavi,
Oblideu-vos ja d'això. Oblideu-vos ja de tenir un entrenador de veritat que sap que li dius això i dius, però què dius? Ves a pescar, home. Burro. Però què m'estàs dient? Si Koundé et para Vinícius, és un germà. Junts, home, per favor. O sigui, res, deixeu-vos de tonteries. Mai s'us torni a acudir per posar l'Araujo de lateral, de res, que aquest tio té les potes torçades. Ara parlaré d'ell. Pau Covarsí és una cosa, jo crec que algun dia descobrirem que tot això són robots, que els han fet, anirem a la presó tot el Barça junt i hi haurà una mena de doctor Mengele o una cosa així, que haurà segrestat nens i els han fet parts robòtiques o jo què sé, no ho sé. Això ja és una cosa de pel·lícula de Hollywood, però ja et dic jo que no és normal. I Covarsí i Lamine no crec que siguin persones humanes com jo, o si no... No sé què hem fet tan malament els altres però a veure, la de Lamine em sembla increïble, però el de Pau Covarsí és pitjor, perquè el de Pau Covarsí és defensa central. Com s'ha d'acudeix tenir 17 anys i a parar absolutament a qualsevol, que si fos un central de 17 anys que juga a l'Hèrcules, pues diria, uau, que bo, però, tio, estàs parant a un oficinista de 34 anys que sí que marca gols, però que tu, que aquest tio que està parant a Mbappé, que està parant que va parar a Harry Kane, que no se'l veia, o sigui, aquest tio no és normal. O sigui, un 10, a prendre pel cul, un 10, que Covarsí, home, clar que sí, que no cal ni mirar si la caga, no, un 10, les sortides de pilota de Pau Covarsí, que sé que té 17 anys, que ningú sap, que no ens donem ni compte, que surt la pilota d'allà i ningú s'ha enterat, o sigui, recordeu-vos quan teníem Araujo amb Christensen. Araujo li passava a Christensen i Christensen feia una miqueta el que feia Iñaki, que fa Íñigo Martínez, o sigui, treure la pilota però no la treus que ho veus, que dius, a ver, vale, la treta, vinga, va, a partir d'allà, Pedri ja no la caga, pum, però és que Covarsí l'agafa i no saps ni si és un migcampista o qui collons, hòstia, mira, Covarsí, és una borrada, de veritat, un 10 com una casa, una catedral. Íñigo Martínez, li treuen la groga i el canvia, aquí Hansi Flick, no està per tonteries, ja sap que perd un efectiu i aquest tio que pinta de calent per... no, què cony la mà de groga? Aquest animal li treuen la groga on està sentat ja. És que és el que et dic, que hi ha moments del partit que jo desconnecto, i més si li pots quadrar una primera part, que jo ja estic cridant i ole, visca tot, saps? No, m'ha quedat... En algun moment o altre, Hansi Flick va decidir treure a Íñigo Martínez i va posar l'Araujo, però la cosa és que... És que mira, ja et diré, també diré una cosa, Íñigo Martínez és molt guai, està molt bé, però les sortides de pilota que fa Íñigo Martínez estan molt correctes, no res a comparar amb Araujo, que és a veure què passa, però també tots compte de que Íñigo té una edat, Araujo és molt bon central defensiu, i ahir jo crec que Hansi li deia a Araujo, tu quan la tinguis, mareja-la per dir un rato, i a la que puguis li passes a Covarsí, ja t'ho traurà, no et preocupis. Tu dedica't a que no ens fotin més, saps? A això, llavors... jo crec que és tot complementar, o sigui, el central ha de ser complementar a Covarsí. Els demés, no... Pots tenir un tio, un altre Covarsí, que no crec que no el trobis, però tampoc és que necessitis dos sortides de pilota. No sé si m'explico, però altres que tampoc sé que a Araujo posa-li un 7 perquè ni bé ni mal, tampoc, una cosa espectacular, i a Íñigo Martínez també li fotré un 7 perquè la groga li foten mentre crida des de la banqueta, em sembla, un central ha de ser això, una mena de tarat mental, no com els delanters, una cosa així, ha de ser un tarat mental que foti por. I Íñigo Martínez compleix tots els requisits, a més és basco, és basco i hòstia, ara, no sé què deia, ahir ens reien molt, però ja et dic, Barça-Madrid, no voleo. Després, Pedri, un altre cas que dius, i aquest tio, per què de cop i volta, si ja jugava bé, Pedri, sempre ho ha fet bé, però per què de cop i volta aquest home és Déu? Perquè de cop i volta és Déu, Pedri, o sigui, Pedri és una cosa que jo me'n recordo molt, al principi de Pedri i tot això, jo no tenia el canal, evidentment, que és el primer any i primera temporada, ni sencera, però jo deia que a Pedri hi havia Bellingham, estava Musiala, quan no estava Bellingham al Madrid i tot això, i jo pensava, no és... O sigui, ells són els bons, ells són els que seran cracs, Pedri és una mica la inflada del moment, perquè tampoc tenim a l'equip, no tenim un mig centre que sigui de referència, llavors arriba ell, llavors ens agrada, però serà una mena de bluff, i jo sempre deia que ara que valia 100 milions fa un any i mig o així, que el venguéssim ja,
perquè després ho baixaria, acabaria baixant-ho i jo em feia la idea de que aquest any, per exemple, ja no ni jugaria i valdria 20 milionets i ens hauríem... I no, sort que no el vam vendre, veus, són coses de les que em dono compte de que pots parlar molt i pots pensar que tens un bon criteri, però tu no, per això no sóc entrenador, per això no sóc director esportiu, ni president, ni cap cosa d'aquestes, perquè la decisió que hagués pres jo amb Pedri hagués sigut la cagada, no hagués passat pàgina d'això. Si estigués treballant i Pedri estigués fent això mateix al Liverpool o l'equip que hagués anat, jo no hagués passat pàgina, no hagués pogut seguir en la vida i no sé què hagués fet. Però bueno, no, per sort no és la meva feina i Pedri segueix del Barça i ara Pedri no val 100 milions, sinó que en val 800 milions i és incalculable el que val aquest tio. I li poso un puto 9 perquè no un 10, perquè tampoc va fer, perquè és injust, llavors el 10 no es pot valorar, saps? I a més les notes aquestes que estic fent quasi que ni les escolteu, o sigui, escolteu una mica de call, però les notes són números que poso que no tenen cap mena de sentit. Segur que hi haurà un analista de veritat que posaran notes de veritat, però les meves ara mateix són pitjors, són menys subjectives que les de l'esport o les del Marca. En fin, jo li poso un 9 a Pedri perquè em surt dels ous i perquè aquí vengo a hablar de mi libro i perquè sí, perquè estic content i perquè sí, punto. I després, vinga, va, que vamos por faena. El Caçador, el de Caçador és un altre astro que realment jo me'n recordo quan jugava al B que dius, però bueno, serà un xavalet que pues, acabarà pues, per primera, una coseta així, un Celta, un algo, pues no. Ara aquest tio ha vingut i ha dit, mira, a cagar. Tinc molta curiositat amb el cas de Caçador, de que si Bernal, que és el jove dels dos, a veure si tindrem ara també la sorpresa, que ja ens va fer la sorpresa inicial, però jo sempre soc el pensament de dir, ens venim molt amunt, però bueno, Caçador està tenint un nivell de tota la temporada. Ahir un partit com el Madrid, ara ho dic així, com si no fes temps que està ja a un nivell espectacular, però és que intento recalcar que tot això no ens ho esperàvem absolutament ningú, i qui ho digui així és un mentider total. Ningú s'esperava que jugaríem no un partit de Barça-Madrid de Lliga, que tal, no, una final de la Supercopa, ens agradi més o menys, una final de la Supercopa i que posaríem a Caçador, no per circumstàncies, perquè se'ns ha lesionat Frenkie de Jong, coses que serien lògic que pensaria a principi de temporada, no, Caçador la primera opció. I no hi ha dos, o sigui, no hi ha allò que diguis perquè no, té molèsties, no, Caçador és titular indiscutible fins que li doni a ell la gana o fins que Bernal sigui millor que ell, que llavors seria ja, bueno, apaga i vámonos. A més, el Bernal és el típic jugador que pot jugar sol de mig centre defensiu per físic, perquè té les potes llargues com un dia sense cervesa. O sigui que bé, bueno, no sé, tot això són incògnites que com siguin bones, pues ja podem oblidar-nos d'anar a fitxar moltes coses, Però, en fi, acabat aquesta part, ara toca anar a per la xitxa, ara venen dos que jo tinc que demanar molts perdons i tinc que disculpar-me moltíssim. Crec que en el canal tampoc m'hi he anat molt a fuego, o sigui, una miqueta sí, és veritat que sempre deixo una miqueta caure que no és un jugador top ni és res. Però mira, no és dia de tornar a ser pesat amb això. Jo ho penso, però dies com allí, tio, Rafinha, disculpa'm, t'he arribat a dir Rapina, vaig negar-me a dir-te Rafinha perquè no em semblava que Iñabas, no Iñas, no Ronaldinhas, no Iño vol dir algú guapo, i tu pues, ets més efectiu, més un pum, un centro, un no sé què, però el d'ahir jo... És el gol que més vaig cridar. El gol de Rafinha va fotre un o dos? Va marcar de cap també, no, però el gol que va marcar de dos gols, és que és un fill de puta, és l'hòstia Rafinha. De veritat, perdona, senyor Rafa, ets la polla, tio, tens uns collons com un tramvia, és una cosa, el tio, el gol que fot, el contraatac aquell, la cavalcada aquella, no és molt ràpid, Rafinha no és el correcaminos, no... Però el tio, jo pensava, a veure si t'estan pillant, estàs corrent, t'estan pillant al central, fa el retall aquest que ara últimament Rafinha, sembla que, jo crec que aquest tio és el típic que agafa internet i posa com regatear, i el tio s'esforça, és el que dic, i li posa el braçalet de capità i no se li queda gran, al revés, li encanta tot això, li encanta.
I a més es volia posar les ulleres de sol, que es va posar de brasilero, d'aquests que canten funk brasiler que diuen... Bueno, una passada de Rafinha. Quin retall cap endarrere i després la defineix perfecte, o sigui, ell mateix deia, aquest és el meu passaport a l'èxit i l'està complint. A mi, lo de Rafinha em sembla... O sigui, aprecio més que mai. O sigui, mira com encargo a De Jong per poques ganes. Aquest tio no és un tio que sigui Ronaldinho, no és Neymar, que tenen tocada per la vareta a les potes. Aquest tio és esforç pur. Són dos collons com ossos polars. Aquest tio no té cap pietat. O sigui, aquest home es fot bufetades mirant-se al mirall. Plas, Rafa! I ho ets. Ets un tigre de Bengala, ets un heroi, ets el Goku, ets la polla, tio. Ole tus cojones, tio. Perquè perquè gent així ja ho tenen de casa. Venen de casa fent uns amos. Però tu ets de Barrizal, tu ets de favela, de veritat. Tu, si no haguessis estat jugant a futbol, series el millor favelero de tots, series C pequeño. És un ídol, tio, per mi. A partir d'ara, mai més, Rafinha, et diré mai res, pots cagar-la, pots lesionar-te, pots fer el que vulguis, perquè allí te'n guanyes, te'n vas amb glòria, 2 gols, amb 2 collons. A més, del segon gol, aquest gol, primer, no sé quin va fer primer, segon, ja et dic, jo vaig perdre l'Oremus, però el gol de cap, al principi del partit, ell fot un cop de cap així que no és el seu. S'entra i fot... I se la para Courtois, que és un tros de passat, però bueno, i se la para, i la tira centrada. I el segon gol... És això, aquest tio aprèn del seu error, es cabreja tant amb ell mateix de cagar-la que ho torna, i el següent ja fa al costat, saps que han après? Ets el puto heroi, tio, t'estimo, Rafinha. Després, Olmo va fer un partit de sin más, però em passa una cosa amb Olmo, que és que se li ha crescut una mica el pèl, i el té groc, i va haver un moment que em va passar una cosa rara ja, suposo que ja portava alguna birra de més. Estava mirant i dic, hòstia, mira Frenkie de Jong com corre a tallar una jugada mig defensiva que va fer, joder, s'esforça ell i tot. I llavors vaig pensar, hòstia, què hi fot Frenkie de Jong aquí? Què hi fot? I llavors vaig quedar mirant, el van enfocar més a prou i dic, ai, cony, si és l'Olmo. Passava com que tenia el pèl més curtet i ara crescut i el té groc, pues, tio, ves en compte que algun dia va al carrer, tio, imagina't, una persona com jo encara t'assaltarà pensant-se que és Frenkie, tio. Cabell ben curtet o posa't ja d'un altre color, tio, de rosa, que està de moda, no sé. Però bueno, Olmo sin más, és que no m'hi vaig fixar. Jo és que m'estava fixant en el que passava. Jo soy un espectador más, home. Lamin, passem ja, cap a Lamin. Que és que a mi també em passa una cosa amb Lamin, i és que em passa una mica amb un Pedri. No m'acabo de creure. No m'acabo de creure que aquesta gent sigui així de veritat. Penso que a vegades que són petits flaixos, que després pot passar un Ansu Fati, que no es vinguem amunt, però Ansu Fati ni en els seus sueños húmedos millors del món fot el gol que fot Lamin. És un gol que és una borrada. És que a més cada cop que l'agafa per la banda sempre lia pollastres a les defenses. Que a vegades penso que no, és que són les potes. Així com dic que Rafinha no té, ell sí ho té. Són les cametes que va al que vol, que la pilota la té enganxada i vine cap aquí, a vegades, no sé si heu fixat que a vegades Lamin se va regatejant, se li queda enrere la pilota i el tio sense parar d'anar endavant, pot la pota enrere, fot així, va així endavant i pot així la pota enrere i recull la pilota i se la torna a portar, molt cabron, se la torna a portar al peu, i està regatejant, així com va fotent així, el molt cabron, jo això no ho acabo d'entendre. Ja et dic, així com Rafinha és esforç pur, aquest és talent, però un talent, és una font de talent, és una borrada. Es peta l'àrea a lo Messi, o sigui, es peta la frontal de l'àrea allà com li donen la gana, que és quan diu Roncero que Tchouaméni se tiene que tirar al suelo. Mireu si no l'heu vist, sisplau, al Chiringuito, Jo no l'he vist sencer, però només el tros al Roncero, que hi ha moments que, com em passa una mica avui, saps? Que no acaba d'agafar un fil, perquè està tan enfadat en el seu sentit, jo estic content, no perdo el fil ràpidament i vaig pels llocs, li passava el mateix, cabrejat, i es tira pel terra, dient com Tchouaméni tenia que fer, arriba fins al mig de la sala de terra, a Sagades. Màgia. I això, i Lamin, passant-se com si fos la Heidi por el campo, per la frontal de l'àrea, es planta on es plantava Messi cada dia, que Courtois li van venir fantasmes,
i Messi normalment era seca tendre amb l'esquerra, el segon pal que us he d'explicar, que l'hem vist 600.000 vegades, algun cop feia la cara de mi, però normalment era aquesta, ja pot ser Courtois, pot ser Buffon o pot ser Cristo d'un altre planeta que no, que entra i pur, i punto, i va l'altre fill de puta, el Lamine, i li fa la Messi, no, la Lamine, fluixeta i cap al primer pal, ala, espavila't, tros de tio llarg, pesat, fill de puta. Això és el que deia la pilota mentre estava anant cap a dintre. Bueno, no sé, ahir vaig saltar molt, ahir vaig estar ahir, bueno, sempre a les escoles de Port de la Selva, no hi falteu. Aquí publicitat, ja m'ho pagaràs, Javibi, demà. En fi, i de quin queda? Lewandowski. Bueno, Lewandowski, no, bueno, el penalti, clar que sí. Jo, sempre que Lewandowski faci coses delanter, em sembla fantàstic. El penalti, Courtois ja anava a fer de les seves, però és que la xuta. Un penalti no és per desmereixer el porter ni res i tal, però dona igual el bo que siguis, que lo important és que si el delanter la xuta bé, és quasi impossible parar-la per velocitat, per la porteria, el tamany que té, per lo a prop que està la pilota de tu. Si tu xutes bé un penalti fort i a una banda, ben xutat, el porter ja pot desitjar-ho molt, que és molt difícil que la pari. Llavors, en aquest sentit, Lewandowski fa les coses que té que fer un delanter centre de 36 anys. Enxufar les que li arriben. No te les anirà a buscar a portar-les cap amunt. No és el seu estil, no ha sigut mai. Segurament amb 25-26 anys de Borussia pues alguna d'aquestes feia i tal, però ara hem d'entendre que per això tenim a Lamine i per això tenim en senyor Rafinha, per això tenim a Dani Olmo i per això està tothom, perquè li facin pilotetes a ell que remati i les marqui. Si fa això, o que es crea un penalti, i el xuti ell perquè et xuti com un autèntic polaco boig i que no hi hagi cap chance de parar-se-la, i una mica d'això. I ja està, i els suplents ja més per la pela, perquè ja et dic, tot és molt borrós, no recordo exactament totes les facetes del partit, de fet, bueno, en fi, és el que hi ha, saps? Ara que tingui un dia i em segueixi molta gent, doncs tot serà més seriós, però de moment, els Barças Madrids, en general tots els partits que pugui veure'ls jo, amb els col·legues i tot, evidentment en això, no em tancaré a una saleta a mirar bé el partit així com si fos un dels portistes esportiu, perquè ningú m'ho paga, així de clar. Si m'ho paguen, jo ho faig, però si no, a bar i tranquil·lament i a passar-s'ho bé i a disfrutar d'una maneta al Madrid, home. I si la puc comentar aquí i a algú li agrada com l'explico, bé. De fet, abans de començar el partit, va ser una petita il·luminació de lo maco que és la gent gran. Vaig pensar que guanyarem aquest partit perquè hi ha gent que l'energia que hi deixa, un senyor caçador, senyor Curtis de tota la vida, de per aquí, que se'n anava cap a casa abans del partit, doncs perquè no vol jarana, perquè ja han massa escrits en el bar, no sé què, i se'n anava amb el telèfon posat aquí a darrere, que s'anava sentint les alineacions i coses que escoltava i tot. Jo, aquest canal, aquí sobre la taula del menjador que el faig, jo no tinc ganes de... O sigui, m'agradaria molt que es creï una comunitat guapa i gran i tot, i el dia de demà la meva idea m'agradaria fer un podcast, etc. Però al final, a mi, tenir... O sigui, que la gent em deia, fes això, posa aquí, fes llum, no sé què. Per què? Perquè m'escoltin 4 nens rates que l'únic que volen és que obri sobres del FIFA. A la merda! A la puta merda! Jo vull que se m'escolti a les butxaques de pantaló d'un senyor caçador anant cap a dir a sopar a casa seva. Això és el que vull que se'm senti, que se m'escolti als tallers, que se m'escolti a les peixateries. A una persona de Barça, normal, d'escoltar, que estàs allà sota un cotxe i escoltes això és el que vull. Com si m'escolten 5, però que siguin aquests 5. Saps? Això és el que m'agrada, això és el canal, això és el que m'agradaria que sigués. I si el dia de demà tingui seguidors, subscriptors, el que tingui que ser, que sigui, però jo el que vull és sonar a un senyor avi que va amb els auriculars mentre mira el partit. Aquestes coses, saps? Això és el que m'agrada. I bueno, no segur que em deixo moltes coses. Si veig que m'he deixat alguna cosa molt important, faré un altre vídeo, però jo el que estic és eufòric. Li hem fotut 5 al Madrid en una final, no ho havia vist en meva vida i sobretot, insisteixo, no havia vist marcar-li 4 gols en una part al Madrid, que la segona part era com el Madrid es vingui a baix i el Barça es vingui amunt, perquè també es tenia Hansi Flick, que el que fa és posar les coses a tono i posa els jugadors amb, no sé si amb confiança, no sé com ho fa perquè per això és entrenador ell i no jo, però jo pensava,
encara estarem davant d'un dia històric però dels bèsties. Perquè, imagina't, 4 a la primera part i 4 a la segona sumen 8. Que si tu li pots 8 al Madrid, el dia següent s'apaga la tele, o sigui, s'apaga el món. S'acaba tot, hagués pogut ser, però bueno, ja ha sigut suficient, el manet al Madrid, i sobretot veure com el teu equip, amb un jugador menys, aguanta. Molt bé, en el moment d'aguantar, tinc una imatge, i amb tot em va per frames, em va per imatges, ja et dic, i recordo molt d'estar menys, però intentaven atacar per la banda, sobretot moltes vegades que atacaven per la banda esquerra, no hi havia manera. Estava una mena de pantera negra que era Koundé, que la veritat que Koundé allí, el record que tinc és boníssim. Hòstia, que m'he deixat a Valde! Ole! M'he deixat a Valde, així ben em deixo coses, Valde. Que a més Valde és un tio que és justament puntuable perquè per mi el primer gol que ens marquen, Valde està... Bueno, ahir Valde demostra el que és. Un tio que defensivament és una merda, així de clar, em sap greu, senyor Alejandro, ets molt malo defensant, però atacant és bo. Atacant podia haver marcat els dos golets, va fer moltes assistències, diguéssim, que no acaben sent, però són, si les arriben a marcar, doncs simple fer assistències. Per tant, crec que Valde el que té que fer és que, no sé per què Puyol no està en el club, però Puyol hauria d'estar en aquests casos. Mira, que tenim un tio que ofensivament és una borrada de bo, ràpid, no sap decidir gaire, però i defensivament és dolent. Defensivament és dolent i no sap decidir gaire. Carles, Carles t'ensenyarà a defensar i a decidir. O sigui, defensar t'ensenyarà segur, i a decidir a base d'hòsties n'aprendràs tu solet. O sigui que no sé per què no ve. No sé per què aquest tio no ara mateix avui hauria d'estar defensant. Avui hauria d'estar defensant, demà també, i per les 3 de la nit entre avui i demà, defensant, entrenant. I al final no he posat notes a ningú. 10 a Rafinha, 10 a Lamine, 10 per tothom, a tomar pel cul. I el més important, Hansi Flick tens un 10, però un 10 d'or, és el MVP del partit. No sé si donar-li a la porta o donar-li a Hansi Flick, li dono a Hansi Flick perquè és de l'entrenador. Però ahir la porta, perquè Hansi Flick, ja ho he dit, Hansi Flick, canvis, molt bons canvis, no treus a Frenkie de Jong, que això és un plus perfecte. Al moment en què, a la segona part, jo vaig dir-li a tots els meus col·legues 1-4, anem a fotre l'autobús, sisplau, anem a fotre un autobús com mai s'ha vist, un trolebús allà creuat a mig del camp, i a la nostra porteria, i que es vagi fent. Però Hansi Flick volia més, el voler més al final que ens acaba passant la factura al segon gol, però em sembla que és un tio amb dos collons, valent, a més no poder, i un heroi en general. Però vull remarcar una miqueta el nostre president, que ha estat molt senyalat aquests dies, el nostre president. Ha sigut apuntat amb el dit, l'han volgut fer una moció de censura, però tu imagina't a Víctor Font, que és el de la moció de censura, assegut en les butaques d'aquestes àrabs que els han posat els presidents. O sigui, va haver un moment al partit que es van enfocar les butaques d'allà dalt on tenien els presidents que només faltava que els donessin un gat a cada un per ser mafiosos de veritat. Florentino vaig dir, hòstia, quin mafiós, quan el vaig veure sentat així, no sé què, amb les mans així posades, no sé si es veuen així, és igual com les tinc les mans posades, però després enfoquen a la porta al cap d'unes jugades i dius, espera't, que aquests eren un mafiós, però nosaltres tenim també un, o sigui, no és una màfia així tan com la seria sèria, no? Florentino seria una mena de Lucky Luciano, una cosa de les altres esferes, de tot això. Nosaltres tenim a un Al Capone, a un tio de viure, un gordo així, ostentós, una passada. Una passada a nivell de decisions, jo estic segur que Laporta va ser també el que va decidir que aixequés la Copa Ter Stegen, perquè és del capità final, primer capità. Jo vaig dir que no volia, Jo volia que l'aixequés Rafinha ahir, que l'aixequés amb les ulleres de sol. Segur que la va aixecar després, però la inicial la va aixecar Ter Stegen i això forma part de la directiva. És una directiva que ens pot agradar més o menys, ens pot mentir una mica més. Són mentides que ens fa ell perquè nosaltres estiguem tranquils.
no us doneu compte. Voleu fer una moció de censura a un tio que ens estima, que vol que el soci, que l'aficionat del Barça disfruti, que no estiguis pensant en que ens has arruïnat el club, que durant la temporada efectiva, que no estan en mercat de fitxatges, no tirar merda perquè tinguem tots por i que la part esportiva funcioni, que guanyem la Lliga, que és el que més li agrada, guanyar, a aquest tio li agrada guanyar, perquè després què comporta guanyar? Que va pel cap, bueno, coses que no diré ara tampoc, que tots sabem que li agrada molt al nostre president perquè li agrada celebrar, i és que, cony, si ets del Barça i vols que el projecte sigui guanyador, celebraràs i un dia d'aquests patarà davant de tots, però ja haurà patat, i és com li agradaria a ell. Les 3 aixecades de copa que va fer el Joan Laporta ahir no les faria mai ningú, no ho sap fer cap de president. És un president que quan guanyes et cau molt bé, o sigui, dintre els jugadors, jo crec que ni els jugadors que no sàpiguen parlar, en Hansi Flick deu al·lucinar, diu, què és aquest boig? Hansi Flick deu al·lucinar, que no deu entendre res, i que Laporta, Hansito, és que, bueno, increïble, ahir un partit històric, jo a vegades els partits de supercopes, de finals i tot això passen a un segon pla per resultats una mica de lluitar-los, un 2-1 aferrat, un no sé què, saps? Que no recordes al final, que és molt maco aixecar la copa i sempre la tens a la vitrina i al final de la temporada dius hem guanyat 3 copes, 4, 5, 6, el que diguis. Però un partit així, un 2-5, en una final, tal com ha sigut, o sigui, èpic. Jo crec que d'aquest partit no ens n'oblidarem, jo com a mínim no oblidaré en me vida, l'explicaré als meus fills, mira, en Rafa, una foto d'en Rafa penjada a la paret amb les ulleres de sol, vaya fenòmeno. En fi, bueno, estic molt content, no sé si aquest vídeo té cap sentit, però me la pela molt, perquè a mi aquí el pa no me'l guanyo i vengo a hablar de mi libro, que li agradi bé i aquí no, ja ves tu, és el que hi ha. En fi, un pat a tots i que continuï així, que sigui la festa, que ara es vinguin amunt i que no baixin, que guanyem la Champions també, una mica d'alegria i que peti la Port. No voleu moció de censura, la moció de censura serà que farà un patapum, però bueno, fins aquí, xavals, que vagi molt bé, un petó.